Hola manualistes i altra gent maca, vídeo de compres a Temu. Si us interessa, quedeu-vos. I si us sembla bé, deixeu un comentari al final. Moltes gràcies. Val, comencem. Compra a Temu d'ara de finals d'abril. Això són 2 monyos, però que només en faré servir un, però em vaig agafar per si un no m'anava bé, però veig que són més o menys iguals, Ho hauré de provar per la Fira Modernista. També he agafat aquest Camafeo, que és per penjar-se'l. Ja en tinc un, però aquest l'he agafat per una altra persona. Val? Llavors, això, Fira Modernista. Però com que necessitava, clar, perquè t'ho portin ha de ser més de 20 euros de despesa, doncs vaig agafar-me això, que l'altra vegada no estava clicat en la compra aquella fantasma, no estava clicat i no va venir el d'estrelles, també per porcellana freda o per fang. Vale? Llavors, una cosa que em feia gràcia tenir, no sé si us sabré fer servir, ja miraré tutorials, aquestes rodes de colors, per veure els complementaris, a veure amb quins pots jugar. M'hauré d'informar bé de com va. Més coses. Els estèncils per fer fondos, etc. Amb tintes, amb pintures. Aquest és un. Aquest és un altre. I un altre. I llavors aquests segells. També seria, doncs, això per fer fondets i tal. Bé, més truquels. Espera que no es veu bé. Aquest així són estrelletes, és per fer-ho en un borde de cartolina. I aquest altre, més plantetes. Aquesta és més gran, espero que em vagi una mica més bé, que aquelles tan petitones. Aquestes enganxines, que jo diria que se m'han colat, les obro, però diria que se m'han colat. No sé, jo diria que jo ja les havia agafades, aquestes. No sé. Bueno, són de natura, flors, alguna etiqueta. Són enganxines, Bueno, pues són bones, però bueno. Mira, ui, això com es mira. Ai, mira. Més que així. Va així. M'encanta aquesta. I aquí una gerra de mel. Bueno. I per últim, per acabar de fer els 20 euros, que m'arribés a 20, vaig agafar aquests didals així per treballar la silicona. Els he obert, són per... Oi, aquest està trencat. Que mala fa. Aquest està trencat. Podria tornar, però és que... Bé, doncs això és per treballar la silicona, calenta, per no cremar-se. Us veig molt tubets, Bueno, doncs això és tot. La compra de Temu. Amb els monyos. Vaig a obrir els monyos, a veure què. Val, són una goma, val? Està bé. I n'hi ha una altra. L'altra és el mateix. Hi havia un de més gran que l'altre, per això em vaig demanar 2. Per veure quin m'aniria millor. Doncs apa, això ha estat tot. Amb això a veure què podem fer. A veure si això va bé. A veure això com no serà, etc. Vinga, un petonet.